Eso después es un audio. Continuando de corazón éxito y un futuro lleno de infinitas posibilidades. Recordar siempre de dónde venimos y a dónde queremos llegar. Al llarg de tota l'assignatura he pogut veure com heu crescut, evolucionat, observat i criticat el món que us envolta. Cada dia tindreu aprenentatges positius i negatius que us ajudaran a saber fer, saber estar i saber ser en el vostre futur més immediat. Per últim, només em queda per donar-vos les gràcies. Aquest any m'heu fet aprendre moltíssim i he connectat amb vosaltres com poques vegades passa.